Hola a tothom, jo sóc l'Arnau i avui us explicaré el que és la reproducció o divisió cel·lular. Alguna vegada us heu preguntat com es reprodueixen les cèl·lules? No ho sabeu? Bueno, doncs avui us ho explicaré. Hi ha dues maneres de que es reprodueixi una cèl·lula, la mitosi i la meiosi. Però no us preocupeu de res perquè avui només parlarem sobre la mitosi. La mitosi es considera com el procés que passa dins del nucli per la divisió cel·lular. La mitosi és l'encarregada de la regeneració cel·lular. Crea còpies de les nostres cèl·lules més antigues i deteriorades que estan a punt de morir. Ara sí, comencem amb el tema. Ara mateix parlarem de les fases de la mitosi. Interfase. Ara mateix parlarem sobre la interfase. La mitosi consisteix en 4 etapes bàsiques: profase, metafase, anafase i telofase. Abans de les 4 fases principals hi ha una anomenada interfase, que és la introducció abans de començar la mitosi. Quan una cèl·lula està en la interfase i ja ha copiat el seu ADN, això vol dir que els cromosomes situats en el nucli consten de 2 còpies, anomenades cromàtides germanes. No podem veure els cromosomes clarament perquè encara estan en la seva forma llarga i descondensada. Profase. El pròxim esquema parlarà sobre la profase. La profase es divideix en 2 etapes. Una etapa més primerenca, que se li diu tal qual així, profase, i una etapa més tardana que se li anomena prometafase, que és després de la profase i abans de la metafase. Profase. La cèl·lula comença a desfer algunes estructures i construir unes altres, i així preparar l'escenari per la divisió dels cromosomes. Els cromosomes comencen a condensar-se. Això fa que sigui més fàcil separar-los després. El fus mitòtic comença a formar-se. És una estructura feta de microtúbuls, fibres fortes que són part de l'esquelet de la cèl·lula. La seva funció és organitzar els cromosomes i moure'ls durant la mitosi. El nucleol desapareix. Això és una senyal que el nucli s'està preparant per descompondre's. En la prometafase, el fus mitòtic comença a capturar i organitzar els cromosomes. Aquests ja han acabat la condensació, per la qual cosa ja estan molt compactes. L'embolcall nuclear es descompon i els cromosomes s'alliberen, separant-se perquè el fus mitòtic creix i alguns dels microtúbuls capturen els cromosomes. Ara us explico el que és la metafase. Metafase. La cèl·lula comprovarà que tots els cromosomes estiguin alineats correctament a la placa metafàsica. No és una estructura física, és un terme per indicar que els cromosomes s'han alineat en l'equador o centre del fus mitòtic, i el que fa és assegurar que les cromàtides es divideixen uniformement entre les 2 cèl·lules quan se separen en el pas següent. Si un cromosoma no està correctament alineat o unit als microtúbuls, la cèl·lula detindrà la divisió fins que s'arregli el problema. En la pròxima etapa de la divisió cel·lular
se li anomena anafase. Anafase. Tots els processos que ara mateix us diré són impulsats per proteïnes motores, màquines moleculars que poden caminar al llarg de circuits dels microtúbuls i portar una càrrega a sobre. La cola proteica, pegamento, que manté juntes a les cromàtides es degrada, el que fa que se separin. Els cromosomes de cada parell són allunyats cap als extrems de la cèl·lula i els microtúbuls no units als cromosomes s'allarguen i empenyen per a separar els pols. I ara, a l'haver arribat al final d'aquesta explicació, l'última etapa de la mitosi se li diu telofase. Telofase. En la telofase, la cèl·lula ja quasi ha acabat de dividir-se i comença a restaurar les seves estructures normals i tots els orgànuls, mentre passa la citocinesi. La citocinesi és la divisió del contingut de la cèl·lula. Degut a això, passen 4 coses molt importants abans de que la cèl·lula es pugui acabar de dividir per complet. 1. El fus mitòtic es descompon en els seus components bàsics. 2. Es divideix i d'un es formen 2 nuclis nous, un per a cada cèl·lula i conjunt de cromosomes. 3. Les membranes nuclears i els nucleols reapareixen. I 4. Els cromosomes es descondensen i tornen a la seva forma fibrosa original. Espero que serveixi per a tothom aquesta explicació. Moltes gràcies.